Bé, bona nit. No sóc pas jo qui ha traduït el llibre Sants de la Misericòrdia. Ho ha fet Josep Maria Romaguera, que avui no ens pot acompanyar. El concepte de misericòrdia de l'autor d'aquest subsidi, que es diu Antonio Maria Sicari i que és un especialista en biografies de sants, és molt espiritual, individual i gairebé devocional, més en la línia de Joan Pau II que no pas en la línia de Francesc. Per aquesta mirada devocional, el llibre s'inicia parlant de la misericòrdia amb Faustina Kowalska i amb Teresa de Lisieux i continua amb dos preveres, dos grans confessors, Joan Maria Vianney, rector d'Ars, i Leopold Mandit, caputxí. Sicari també ens parla de la misericòrdia per als últims, parlant de tres figures d'una gran solidesa, com són Vicenç de Paül, Damià de Molokai i Teresa de Calcuta. I continua amb tres figures cuidadores de malalts abandonats o rebutjats, Joan de Déu, Camil de l'Elis i Josep Benet Cotolengo. Segueixen dos sants dedicats especialment als infants i als joves, Jeroni Emilià i Joan Bosco, que tanta feina van fer per a la protecció, formació i inserció laboral dels nois i noies de famílies sense recursos. I ens parla d'alguns cristians rics, diu, que posen les seves possessions al servei dels pobres. Elisabet d'Hongria, Joseph Haas, de qui Dostoievski i Gorky van parlar en els seus escrits, i Vladimir Zhika, príncep i després capellà romanès, que veien l'atenció als pobres la continuació de l'Eucarístia. Més endavant en cita Marcel Candia, un empresari brasiler que ho ha deixat tot per viure amb els pobres i com els pobres, com feu al seu torn el pintor polonès Adam Chmielowski a Polònia. En relació als marginats, se'ns parla de Martí de Porres, Caterina Maria Drexel, Dorothy Day i Ettore Boschini. Martí de Porres, fill d'una esclava, és considerat al Perú com a patró de la justícia social. Drexel es va dedicar sobretot als indis nord-americans i als afroamericans, en la tradició de Pere Claver, que també és esmentat en el llibre. Day va ser una periodista militant, atea, socialista i rebel, que es feu catòlica sense deixar de lluitar pels seus ideals. I Boschini va ser un camilià dedicat als marginats al Raval de Milà. I podreu trobar també la història de Titus Brandsma, carmelita holandès, víctima dels experiments mèdics que els nazis van fer a Dachau, capaç amb la seva actitud de provocar la conversió de la dona que en fou el botxí, posant-la una injecció. I ens parla també de la història de Gianna Beretta Molla, que va acceptar la mort perquè pogués viure la seva filla. Les dues històries finals connecten bé amb el context de maltractament de gènere que avui comencem a afrontar i a denunciar. Elisabet Canori Mora, que morí el 1825, fou maltractada de moltes maneres pel seu marit, al llarg de tota la seva vida matrimonial. I això no l'impedí de ser solidària amb els més pobres, ni impedir el marit, un cop morta la seva dona, de convertir-se. Laura Vicuña, una nena que contemplà l'explotació, maltractament i vexació de la seva mare, oferí i lliurà la seva vida a Déu per salvar la seva mare. Són dues figures, la de Canori i Vicuña, la santedat de les quals és fora de dubtes, però que reforcen una visió de la dona i de la família molt allunyada del que avui considerem desitjable. El llibre acaba amb un capítol dedicat a Maria, Mare de Misericòrdia.